El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. El meu esperit és despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Rebre cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva tot. Cap a l'infinit. Taitsu, l'ésser que presideix els actes del món, va introduir la sang d'en Hotohori i la d'en Tamahome al cos ferit de la Miyaka per fer que recobrés les seves forces. L'uniforme de la Miyaka i l'uniforme de la Yui la mantenien unida al seu món, o sigui que el van utilitzar com a mitjà per emprendre la tornada. Les 7 constel·lacions van concentrar la seva energia. I per fi, la Miyaka va poder tornar al seu món. Però allà no hi va trobar la seva amiga Yui. Yui, on ets? On te n'has anat? Vull veure't. I si la Yui hagués tornat a casa seva? Casa Hongo, digui? Hola, sóc la Miyaka. Perdoni, senyora Hongo, la Yui és a casa? Miyaka? Vaja, que estrany. Escolta, però no estava amb tu. Aquest matí m'ha dit que aniríeu a la Biblioteca Nacional. Moltes gràcies, no s'amoïni. Encara no ha tornat. Ja sóc a casa. Benvinguda. Oh. Keisuke, Què vols? coneixes el llibre dels 4 déus del cel i la terra? De què em parles?
Keisuke! Estàs bé? A veure si ho entenc. Miyaka, m'estàs dient que un llibre xinès molt antic anomenat Els quatre déus del cel i la terra t'ha engolit aquest matí? Exacte. I saps què? Després ha tornat a aquest món nostre. Oh? Keisuke, què et passa ara? Escolta, tu te n'adones de... No em creus, oi que no? Entesos, entesos. Keisuke, de debò, he pogut tornar gràcies a la Yui. Però si tot això és cert, aquell llibre és molt perillós. Llavors, aquella història seria com un llibre de maleficis i encarnacions? Si es traduïssin els sutres budistes, veuríem que tots descriuen una història. Què vols dir? Aquest llibre de la terra i els déus... Els quatre déus del cel i la terra. Sí, aquest. No sembla un sutra budista ni una mena d'oracle. És com si fos un llibre de bruixeria. De bruixeria? Sí, com un llibre de maleficis. De debò, noi, no crec que ho sigui. Encara que no ho sigui, es veu que les noies d'avui dia tenen debilitat per aquesta mena de llibres. Ja, reconec que això és veritat. Com més antic és un conjur, més força té el seu poder màgic. En molts casos, el fet que tingui aquesta potència és el que el fa encara més perillós. Perillós? I en el cas que faci realitat algun desig, segurament implica que hi pot haver algun tipus de sacrifici. De sacrifici? Si poséssim un exemple, diríem que és com la màgia negra occidental. Per demanar al diable que faci realitat els teus desigs, cal que li ofereixis un sacrifici a canvi. És terrorífic, no trobes? Keisuke! La teva cara fa por! Elohim Mesaim. Només de sentir-te queda clar que no em creus. En Tamahome, en Hotohori i tots els altres no eren perillosos. Miyaka. Escolta, és que no te n'adones de la teva situació? Sí, els exàmens. Entenc perfectament que ho estiguis passant malament, però no vull que amoïnis la mare, sents? Però Keisuke... Tant si és veritat com si és mentida, no vull que t'apropis mai més a aquest llibre dels quatre déus. Oblida-te'n, queda clar? Ja sóc a casa. I recorda, no facis amoïnar la mare. Li he promès que no m'aproparia als quatre déus del cel i la terra, però... Promet-nos que tornaràs. Però com puc oblidar-los? Miyaka? Sí, ja vinc. I aquest matí, al centre comercial, s'han inaugurat on és el meu germà? A la llibreria. Miyaka, I avui Què mana? comencem amb una no és sessió gens bo especial. obsessionar-se. I espero que els Amb agradi què? a tots. amb els La pel·lícula exàmens. que veuran ha fet història. Mare, ell t'ha dit alguna cosa, oi que sí? Com més t'hi encaparres, més coses estranyes et passen pel cap. Al teu germà li va passar el mateix. Quan va tenir els exàmens d'admissió, es va trastocar una mica i tan sols mirava revistes pujades de to. Aquest no és el meu cas. No t'hi has d'obsessionar. Potser has començat a figurar-te coses una mica estranyes perquè et prens massa seriosament els estudis per l'examen d'admissió. Això no és cert. No és veritat. Res de tot això és veritat. Tamahome. Miyaka. Que et passa res? Miyaka. Tamahome! Tamahome! No hi és. En Tamahome potser no existeix en aquest món. Tamahome, encara que desitgi tant veure't, encara que t'estimi tant, no existeixes enlloc més que dins del llibre. Escolta, no vull que t'acostis mai més a aquell llibre.
Perdona'm, Keisuke, però és que vull tornar-me a trobar amb en Tamahome dins el llibre dels 4 déus del cel i la terra. Els 4 déus del cel i la terra? I si hagués passat? I si la Yui fos dins del llibre dels 4 déus del cel i la terra? Miyaka! M'agradaria saber si hi ha alguna possibilitat. Digui? Ah, Miyaka. Doncs no, encara no ha tornat a casa. Quan sap que se li farà tard em truca sempre, però avui... no sé. Exacte. La Yui no ha tornat a casa. Aquest matí totes dues érem a la biblioteca. En aquella sala hi han prohibit l'accés dels lectors. Ja ho tinc. Segur que la causa és aquesta. La Yui ha sigut enviada cap a aquell món llunyà al lloc meu. Mare, què caram està fent aquell conill? Quan un conill mou les orelles així significa que seràs molt feliç. Ah, sí? I puc cantar-te la primera cançó? Estaria bé, oi que sí, mare? La segona m'agrada més. Llavors et cantaré la segona. Posa l'aire condicionat. Les finestres estan entelades. No, que gasta gasolina. Mira que arribes a ser garrepa. Et faig el favor de portar-te i a sobre et queixes. Miyaka? Espera, t'atura el cotxe. Què? Però què dius? Si casa teva és aquí mateix, Keisuke. No se li deu haver acudit. Miyaka! Escolta, què fas vestida així? Es pot saber on pensaves anar? Ho sento, me'n vaig ajudar la Yui. Probablement, el llibre dels 4 déus del cel i la terra l'ha engolida en lloc meu. N'estic segura, perquè jo no era la primera a qui ha engolit. He d'anar a ajudar-la ben de pressa. Segueixes amb la mateixa història? T'he dit que no t'acostis a aquell llibre. Keisuke, mira, no es tracta només de la Yui. Estic completament segura que no em podré escapar d'aquell llibre fins que no arribi a la darrera plana. Des del moment que he obert el llibre dels 4 déus del cel i la terra, des del mateix instant que m'he trobat amb en Tamahome, Keisuke, digue-li a la mare que em sap greu, però que... Bé, me'n vaig. Miyaka! Ara mateix vinc, Yui! Tamahome! Sembla mentida. Que podem fer-hi alguna cosa? No em puc creure que estigui passant això. Majestat, és possible que no sigui tan excepcional que ens trobem en aquesta situació. Aquests anys, l'imperi de Koran ha viscut una calma inquietant. Una pau excessiva, potser. Sí, senyor. Majestat! Perdona, Hotohori! Miyaka. La sacerdotessa de Suzaku! Sí, estem salvats. La Miyaka Yuki acaba de tornar. Et trobava tant a faltar. Hotohori, no m'esperava que te n'alegressis tant. Què? Han passat 3 mesos d'ençà que vaig marxar? Però com pot ser això, Hotohori? El temps passa molt de pressa. Entre la meva arribada aquí i el moment que vaig tornar a casa van passar... Feia tant que no us veia! Esteu bé? Com us ha anat tot? Què? Però que t'empatolles? Si no fa ni 2 hores que ens hem vist. Què? Allà el temps passa a una velocitat diferent a la d'aquí.
Durant aquesta temporada que no has estat aquí han sorgit problemes. Problemes? Miyaka, et vull demanar un favor com a sacerdotessa de Suzaku. Què vols? Vull que trobis immediatament els 4 membres restants de les 7 constel·lacions de la casa de Suzaku. Deixa l'equipatge a terra i escolta'm. Sí. L'exèrcit de l'imperi de Kuto s'està concentrant a la frontera. Una guerra? Des de temps immemorials, Kuto ha desitjat conquerir el territori de Conan. Què? I la Yui? Què li passarà a la Yui? Si, com dius, esclata una guerra, la Yui s'hi veurà atrapada al mig. Què li passarà a ella? Hotohori, sisplau, has de fer alguna cosa per la Yui. La Yui? Va vestida igual que jo. És una noia que porta els cabells curts, en saps res? No en sé res. No és possible. Aleshores, on és? Miyaka, sisplau, reuneix de seguida les 7 constel·lacions i protegeix l'imperi de Conan amb el poder de Suzaku. El poder de Suzaku. Esclar, si reunim els 7 membres que formen les 7 constel·lacions de Suzaku, apareixerà el poder de Suzaku i tots els desitjos es podran fer realitat. Si ho faig, podré trobar la Yui. Primer de tot, he de trobar en Tamahome i aleshores podrem anar-los a buscar els 2 junts. Miyaka? Noriko! Has tornat! Visca! Per cert, Noriko... Fes el favor de no posar-te tan seriosa de cop! Saps on és en Tamahome? L'estàs buscant? Doncs no és aquí. Què? Quan tu te'n vas anar, es va quedar aquí, però fa uns quants dies va tornar al camp per guanyar uns quants diners. Què em dius? I no m'ha esperat? Què? Que vols anar a veure el Tamahome? Sí. I vols anar-hi tota sola? No, la Noriko m'ha dit que m'hi acompanyaria. Noriko? Ho veus? S'ha posat roba d'home per fer-me aquest favor. Així fas moltíssima més patxoca. Ho he fet perquè protegir-te vestida de dona hauria estat duríssim. Esclar. Els meus consellers m'han informat que els espies de Kuto s'han infiltrat a l'imperi. Procureu anar amb compte. I això que dus? És el pergamí dels 4 déus del cel i la terra de Suzaku. És l'únic que tenim per buscar els membres restants de les 7 constel·lacions. Suposo que a la Taitsu no li sabrà gaire greu que el deixin les teves mans. Emporta-te'l. Els 4 déus del cel i la terra de Suzaku. Aquest Tamahome no té remei. Que en un moment com aquest només pensi guanyar diners. Vés a saber, potser s'ha oblidat de mi. I és que han passat 3 mesos. Carai, és realment fantàstic que hagis tornat. En Tama se n'alegrarà moltíssim. Quan vas desaparèixer, en Tamahome va perdre tota la il·lusió i estava completament absent. Escolta, que això és un plat. Ostres, l'hauries d'haver vist. Ho dius de debò? Tranquil·la, Miyaka, no cal que t'amoïnis. Però si jo no estic amoïnada. En Tamahome està enamorat de tu. I què més? En Tamahome no sent res per mi, tu saps molt bé. El que passa és que temps enrere encara no se n'havia adonat. Què vol dir tota aquesta foscor tan estranya? Què passa? Cada vegada es fa més fosc. Ostres, és massa fosc. Noriko, vols dir que vas pel camí correcte? Miyaka, t'has fet mal? Ai... Però què penses fer? I es pot saber qui ets, tu? Aquesta veu... Miyaka. Tamahome. Miyaka. De debò que ets tu? Tan sols han passat 3 mesos i és com si haguéssim estat separats milers d'anys. Tamahome. Miyaka. Em moria de ganes de veure't. Quina calidesa. Sento els batecs del seu cor. Si puc estar així per sempre, tant se m'endona que sigui un ésser humà d'un altre món. Perquè me l'estimo. L'estimo moltíssim.
Veig que fas molt bona cara. Sí. A veure, Tamahome, qui són aquestes persones? Aquesta és la Miyaka, la sacerdotessa. Què? I aquest és un transvestit. És la Noriko. És un membre de les 7 constel·lacions de Suzaku. Exacte. Has sentit a parlar de l'imperi de Kuto, oi? Doncs aquesta és la situació. Segons sembla, últimament es veu rondar per aquí gent molt sospitosa. O sigui que a canvi d'un sou faig de guardaespatlles per la gent del poble. Val a dir que mentre em tinguin a mi, aquest poble pot respirar tranquil. Tamahome, no has canviat gens. M'alegro d'haver-te trobat. Què ha passat? La torxa s'ha apagat, però no feia gens de vent. Feu foc, de pressa! La sacerdotessa de Suzaku va ser capturada per unes mans sinistres sorgides de les tenebres. Miyaka! Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir. He de procurar no perdre el control. Però no corris tant, que m'espanta